Fins ara totes les imatges que es conservaven de la Guerra Civil eren en blanc i negre. Ara, però, s'hi ha incorporat el color. I és que fa poques setmanes la productora Minoria Absoluta i el canal temàtic Discovery Max van presentar el documental Espanya dividida, la Guerra Civil en colors, una sèrie en la qual s'han pintat imatges conservades a la Filmoteca Espanyola i altres arxius. La sèrie permet reconèixer diversos municipis del territori, com per exemple Mora, Ascó, Ribarroja, Gandesa i Corbera, poblacions que van desenvolupar un paper clau al final del conflicte, especialment a l'estiu i la tardor de 1938 durant la Batalla de l'Ebre. Buena paliza le dio, ay Carmela, ay Carmela. En los frentes de Granada, rumba la rumba la rumba la, en los frentes de Granada, rumba la rumba la rumba la, no tenemos días lunes, ay Carmela, no tenemos días lunes, ay Carmela, y tenemos días martes, rumba la rumba la rumba la, y tenemos días martes, rumba la rumba la rumba la, con los tanques y granadas, ay Carmela, con los tanques y granadas, ay